consejos insulares y ayuntamientos para llevar a cabo una vacunación masiva de la población. Algunos de los espacios que se han propuesto son el Polideportivo Germán Escalas y el antiguo Hospital de Songreta de Palma. Bueno, no sé molt bé com començar. Era un dia d'estiu i ens diuen que hem d'anar a arreglar una línia que estava sobre postes de madera de 8 metres i que havien de fer les retencions noves. Anem cap allà, cada qual a lo seu. Era un dia bo per jo perquè un atlot de 16 anys que te donen un trepador. Els trepadors són com un cesc que ens posem en els peus i pujam per un poste com si fossin dragons. I quan arribam a dalt, duim un cinto que se diu un cinto amb un fiador, que és com una corda que mos abraça en el poste, i per fer aquesta operació normalment mos aferram en els fils per seguretat, voltant la mà i fermam el cinto. Clar, en aquell moment jo me penjo en els fils i me vaig quedar allà. Clar, és una sensació que estàs allà, no te pots moure, no pots cridar, no pots demanar auxili, en canvi hi veus, hi sents. Clar, te venen al cap totes les coses que t'han passat a la vida i veus que no te pots desferrar i te venen un munt, per mentida, en un parell de segons, el que te pot venir a la ment, és algo increïble. La sensació va ser com si m'hagués mort. Aquesta despedida jo ja devia qualsevol pel·lícula tal, d'un túnel i tal, jo túnel no m'he veure ni un, però no me podia moure i el dolor me menjava. Però jo estava pendent de tot i vaig recordar tot i després us ho van atrofiar i me vaig despertar a urgències. El millor és que no ha arribat l'hora, no ha arribat el moment. Llavors, a vegades, se sent parlar d'aquestes experiències post-mortem, no? D'algú que va per un túnel o una llum, parlant d'alguna cosa que creiem i que no n'han tingut experiència empírica. Ho creiem perquè confiem i perquè tenim una fe en aquesta persona que ens ho ha revelat, que ho ha viscut, que és Jesucrist, sí. Nosaltres, els cristians, creiem que aquesta vida nova se va donant progressivament. Hi ha una primera resurrecció que és l'ànima se desprèn del cos i pot arribar a contemplar ja Déu. Certament ja és feliç, però espera una altra resurrecció, que és la resurrecció que veiem de la carn, de la matèria, de l'univers. Què me fa a mi si jo m'he mort i la meva ànima està en Déu i és feliç? Què me fa solidari amb el món? Que sigui esperar la seva resurrecció, de tota la humanitat i de tota la creació. I creiem en aquest Déu que és Pare, que mos estima, i creiem que hi ha un esperit que és el que mos dona vida. No ho sé, jo crec que és una situació en què només el que l'han viscuda mos ho poden contar. El punt de vista científic és molt curt, vull dir, te mors perquè les cèl·lules tenen un procés, té un nom científic, que es diu apoptosis, que vol dir que la pròpia cèl·lula, pum, se mor i se'n s'acabó. Clar, això ja està. No vol dir que metges o científics no mos plantegem altres coses. Jo crec que al final, si realment te veus que estàs acabant la teva vida, jo crec que el nostre cervell, la nostra ment, és capaç de fer un reset i que o tornar a aflorar a la superfície les coses més importants. També és vera que la mort és d'aquestes coses que tots sabem que hi passarem. És com si està a una porta i tots l'hem de travessar. Quan l'hem travessada, no tornarem a tornar enrere mai. Per tant, no sabem què hi ha darrere. L'únic que sabem és d'aquesta gent que ha estat a punt de travessar-la i no ho ha fet. Per molt laic, agnòstic o teu que siguis, se mos plantegen preguntes. Aquesta mort vol dir realment és que s'acaba tot o és que darrere hi haurà qualque cosa? El cervell pot aguantar un determinat nivell d'estrès. Hi ha el cervell, aquest primari, que se'n cuida sobretot de mantenir-te viu físicament. El segon, el cervell emocional, o el sistema, que li deien també tècnicament el sistema límbic, se'n cuida de mantenir-te viu, per dir, content, si pot ser, emocionalment. I llavors tenim el racional, que és aquest de prendre decisions, el pensament, totes aquestes coses. Però en aquesta experiència que aquesta persona conta de que se va electrocutar, aquí tenim la part física.
hi ha una explicació del cervell, més bé diguem-li, el cerebelo, el cervell més primitiu, que si el dolor físic que tu sents va més enllà de lo que tu pots suportar, inclús mentalment, pues, diguem-li, peta, i te desconnectes de la realitat. Jo no puc assegurar que me vaig morir, però la sensació va ser aquesta. Jo me vaig despedir. Jo me vaig despedir.